al final sembla que sí, no? Que és avui. Avui és la fi del món i encara no ho sap ningú. Una pluja d'asteroides la tenim gairebé al damunt. Ho han dit pel telenotícies, creix la histèria col·lectiva fins l'acceptació. Si el cel és vermell, jo avui estic molt content que ja no passi un dia més sense tu. No passa res si el món és de gel, a mi em sembla bé que ja no passi un dia més sense tu. Si el món